Apadrinada pels alpinistes Araceli Sagarra i Ferran Latorre, neix la Barcelona Magic Line, una marxa solidària no competitiva organitzada per l'Obra Social Sant Joan de Déu que tindrà lloc el proper 2 de març. La travessa, que pren el nom de la via més complicada d'accés al K2, passarà pels 7 turons de la ciutat, cadascun dels quals representa una causa per la qual treballa la fundació organitzadora. Així, el Carmel es converteix en el turó de la recerca biomèdica, el Tibidabo en el de la salut mental. Montjuïc serà el turó de les persones sense llar, la Rovira el turó de les emergències socials. El turó de la cooperació internacional serà la creueta del Coll, Sant Pere Màrtir el de la infància hospitalitzada i el Mont Tàbar el turó de les persones dependents. Els objectius són clars: sensibilitzar la ciutadania sobre aquestes causes i recaptar fons per donar suport al treball de l'Obra Social Sant Joan de Déu. Des de l'Ajuntament sempre diem que aquesta és una ciutat que volem, doncs que sigui una ciutat de referència amb el món de les tecnologies, amb el món de la creativitat, del disseny, de la cultura, de l'esport, però sobretot que sigui una ciutat de referència en el món del benestar. Per nosaltres també ens hem plantejat ser una part de la ciutat en aquesta dimensió solidària. I la Barcelona Magic Line és la nostra proposta, una proposta singular que té aquest mes, aquest suma de mes, que té grans dimensions, la dimensió de conèixer la ciutat des d'un altre punt de vista, de conèixer els turons, com bé deies, hi ha molta gent que no els coneix, però també de conèixer tots aquells àmbits de la nostra societat, a vegades oblidats, a vegades amagats, per la nostra quotidianitat i anar fent dia a dia en la nostra feina. Els participants que faran el camí en equips poden escollir fer la prova en 3 modalitats, 30, 20 o 10 quilòmetres. També s'han de marcar un objectiu solidari a assolir, és a dir, la quantitat de diners que portaran mitjançant l'organització d'alguna activitat. Pots aconseguir més coses dintre d'un grup quan la gent té ganes de treballar junts. I això implica moltes coses, implica generositat sobretot, no? És a dir, donar a l'equip sense esperar res a canvi. Implica fer-ho per diversió, no anar a buscar, no?, obsessivament res més. Jo crec que el més important és que, quan a mi m'ha passat i ho he sentit molt, és la sensació de que has fet una cosa que tu no hi creies abans. I això és el màgic que té, parlant de coses màgiques, el màgic que té sobretot aquest esport. I penso que en aquesta ocasió, doncs, està bé que la gent es posi a prova aprofitant, doncs, la idea global d'aquest projecte, que em sembla genial, perquè estem lligant Barcelona amb solidaritat i amb muntanyisme. La Barcelona Magic Line, a la qual ja us podeu inscriure, acabarà amb una gran festa que tindrà lloc a l'Avinguda de la Catedral, on hi haurà exposicions, activitats i música. Però somiant no en tenim prou. Somiant no en tenim prou. No en tenim prou.